Com cada any, el divendres celebrarem el nostre sopar anual de presentació de la temporada, no? Dels xiquets i les xiquetes de l'Escola Ciclista. Ho fem des de fa un parell d'anys, a finals de juny, principis de juliol, en aquest cas el dia 1, i la idea que tenim és reunir a tots els xiquets i xiquetes, que en aquest cas en un any en tenim 21, i a les seues famílies, també convidar els patrocinadors, que són una peça clau en aquest projecte, i a les autoritats, no? Que també són una altra peça important, i pues, celebrar una velada de germanor, no? I els protagonistes aquest dia, aquesta nit, són els nostres menuts, els nostres xiquets i xiquetes d'entre 4 i 14 anys. En l'Escola Ciclista Sueca tenim xiquets i xiquetes a partir dels 4 anyets, no? Quan ja saben anar en bici aguantant-se l'equilibri sense rodetes, no? Que és quan aixes edats normalment solen amollar-se, i moltes famílies venen i s'interessen perquè practiquen ciclisme, no? I nosaltres el que fem, pues, és formar-los en aixes edats fins als 14 anys, que és la categoria infantil de segon any, que segons la normativa, el reglament, és quan ja un xiquet o una xiqueta ja no pot estar en les escoles de ciclisme i ja té que fer el salt a categoria cadet, que està fora de lo que són escoles, no? Nosaltres en Sueca, com he dit, som 21 a hores d'ara, 21 xiquets i xiquetes, tenim 5 xiquetes, 16 xiquets, molts són de Sueca, però també tenim d'altres poblacions pròximes, no? Tenim xiquets d'Alcira, tenim xiquets de Senyera, tenim xiquets de Gandia, tenim xiquets de Riola, de fora de lo que és Sueca. I bé, som una família i la veritat és que estem molt, molt contents. Hi ha xiquets que s'han apuntat en un any, que són nous, altres ja porten una trajectòria. El que més porta ara 6 anys, bueno, i comencen de xicotets i van millorant, van creixent, i sobretot, el més important en aquesta vida, van adquirint valors en aquestes edats i van formant-se, que és el més important, que mentre estan ahí no estan en altres llocs. Bueno, bona nit a tots i a totes. Benvinguts a este sopar anual de presentació de l'alumnat de l'Escola Ciclista Sueca. Donar les gràcies, primer que res, a totes les famílies que heu vingut. Avui estem quasi tots els xiquets i xiquetes de l'escola. Som enguany 21 xiquets i xiquetes. Estem mantinguent-nos en aquesta xifra ja des de fa un parell de temporades. Nosaltres som els que es portem als entrenes, nosaltres som els que es portem a les carreres, que de fet tres, això sí que de presidents, només el que no sé ja els anys que porten. La nostra família, que per als que som passa, sempre que fem un sopar de l'aigua, sempre que fem un sopar de l'aigua, sempre que fem un sopar de l'aigua, també tenim patrocinadors molt fidels que estan molts anys amb nosaltres, de principal patrocinador. És veritat que altres èpoques hem sigut menys xiquets i menys xiquetes, hem arribat a ser molt poquets, 5, 6, 7, han hagut èpoques fluixes, no? Ara sí que és cert que estem en una quantitat, 21 xiquet i xiqueta, que ni són poquets ni són molts que se'n pot anar de les mans, no? És una quantitat que se pot controlar molt bé i estem molt contents d'estabilitzar l'escola en aquesta xifra, no? I el mèrit d'això, jo sempre ho dic, que molta part del mèrit la té l'entrenadora, Sara Bonillo, no? Que els fa als xiquets i les xiquetes unes sessions d'entrenament atractives, els fa xocs, interactua amb ells, no? I això és molt important perquè els xiquets vulguin tornar al pròxim dia d'entrenament, no? Llavors, el fet de comptar amb Sara jo crec que és molt important per a l'escola i esperem tindre Sara per a molts anys. Durant l'acte el protagonisme és sobretot d'ells i d'elles, de xiquets i de les xiquetes, no? Que d'un en un anem cridant-los, fem una xicoteta menció, no? De com són, o del que han fet, o
del que suposen per a nosaltres, no? I van eixint d'un en un, després se fiquen tots allí. També aquest dia ens acompanyen els patrocinadors. Avui per avui tenim 8 empreses fidels que estan molts anys ja en el nostre mallot, no? I estem molt agraïts a aquestes 8 empreses que aquesta nit també els convidem a que vinguin a compartir amb nosaltres la velada. Una de les coses que més satisfacció es reporta és veure com els xiquets i les xiquetes que acaben, que compleixen 14 anys i per tant ja no poden estar en una escola de ciclisme, sinó que passen a cadets, ixa nit també els acomiadem, no? En este cas, divendres passat van ser tres corredors, en aquest cas un xiquet, Iker Mortes Martínez, i dos xiquetes, Arantxa Codes Baños i Elena Pérez Belenguer, que els vam dir adéu, no? En el cas d'Helena ha estat 11 anys en l'escola, des de que tenia 4 anyets, fins als 14, ha estat 11 temporades en l'escola, que això és molt, molt difícil, n'hi ha poquets casos. I després Iker també va estar 5 anys i Arantxa un any. Per tant, ixa nit els convidem també a vindre, els donem un detall i sobretot els diguem que per a nosaltres sempre seran taronxetes, no? Que és el color de la nostra equipació. No? Sempre els tindrem en el cor, els seguim i quan aconsegueixen alguna coseta en categories superiors, sempre recordem que són alumnes que han passat per l'escola i han sigut formats per l'escola. És el cas, per exemple, de ciclistes que avui per avui estan fent-ho molt bé i que han passat per l'escola. El cas de Sara Bonillo, per exemple. Sara Bonillo és una corredora que corre en un equip britànic, és una corredora a nivell internacional que competeix entre les millors del món, tant en carretera com en ciclocross. Ha competit en mundials, en europeus de ciclocross, en copes del món, és campiona d'Espanya. I en carretera també estan un equip que competeixen a primer nivell, no? Per tant, aquesta xiqueta pues, ha eixit de l'escola de Sueca. Anna Quintero és una altra corredora que sense anar més lluny, este cap de setmana estigui en Valladolid en el campionat d'Espanya júnior i ho va fer molt bé també. També hi ha una xiqueta que s'ha format en l'escola. Però tenim molts més casos, no? De xiquets que han passat per la nostra escola i han acabat en la nostra escola. Dani Castellà, Iker Mortes, Martí Bravo, que també vingui al sopar. Martí Bravo és un xiquet que tots els anys guanya una carrera. És molt, molt regular, no? És gent que ha passat per l'escola
i que nosaltres tenim una estima especial. Hi ha altres xiquets que també han passat per l'escola i que potser pues, ja no corren en ciclisme, no? Però en aquesta època han estat entre nosaltres. Me ve al cap, per exemple, Raül Belda, un xiquet de Moixent, i molts més pues, que per a nosaltres sempre seran de la família, no? Sempre seran de Tarongetes. Mai es cansarem de repetir quan dic tres. Ciclista tenim dos dies d'entrenaments a la setmana, dimarts i dijous normalment. Ho fem en un lloc segur i tancat al trànsit, perquè moltes famílies són un poquet reticents, no? El tema de rodar per carretera, doncs a aquestes edats nosaltres ho tenim clar, que si podem tindre un lloc, com és la sala de cancel·la a l'aparcament, el que estem molt agraïts que ens els cedisquen, fem els entrenaments allí. En aquestes categories menudes, els més majorets algun dia sí que és veritat que els traguem perquè allí s'avorrixen pues, un poquet i volen un poquet més de carretera, no? Igual els portem a Cullera o a la Muntanyeta dels Sants, no? Sempre en un cotxe darrere, controlant una miqueta perquè no passi res. I després n'hi ha competicions, n'hi ha carreres, els caps de setmana, en diferents pobles de la província de València, i n'hi ha la majoria de xiquets i xiquetes competeixen, però també és veritat que tenim xiquets i xiquetes que practiquen ciclisme com una activitat extraescolar més, no? No és precís competir, no estan obligats, volen vindre només a practicar ciclisme entre setmana i després no competir, no n'hi ha ningun problema i tenim casos així. Per a nosaltres l'Ajuntament de Sueca sempre ha sigut un dels nostres suports, si no el més important, sí, el més important, no? Perquè és el nostre principal patrocinador, ja no pel suport econòmic que ens brinda, sinó pel suport logístic de tot tipus, no? Sempre que organitzem alguna coseta, siga el ciclocross internacional que farem fa un parell d'anys, o les dues clàssiques de l'arròs, que és una prova molt jove per a corredores de ciclisme femení i que ja està en dos anys consolidada en tota Espanya, però sempre tenim a l'Ajuntament darrere. Sempre que hem anat a parlar amb ells, tot han sigut facilitats. La regidoria d'esport sempre ha estat al nostre costat. La regidoria d'urbanisme sempre que... Perquè, clar, hi ha molts clots en l'asfalt, no? Que és important que estigui reparat perquè ningú corredor o corredora pegui un bac, no? La seguretat per a nosaltres sempre és el primer. Per això sempre tenim a la policia local, a la protecció civil, no? Sempre l'Ajuntament de Sueca està ahí, no? I volguérem que estigueren amb nosaltres en el sopar el Consell Agrari Municipal, el seu departament de camins, la guarderia rural, no? Sempre es volca, sempre que es necessitem, i volíem que estigueren en el sopar i estem agraïts de que n'hi hagi aquesta complicitat, no? entre l'escola ciclista i l'Ajuntament de Sueca. És per això que el dia del sopar ens va acompanyar el senyor alcalde Dimas Vázquez i la seva senyora, ens va acompanyar Célia Beltrán, la regidora d'Esports, també estigué Fernando Franco, regidor d'Urbanisme, i el president del Consell Agrari Municipal, José Luis Rivera. No? Estigueren amb nosaltres, veieren el que és l'escola ciclista, que alguns no coneixien el nostre funcionament, i la veritat és que es va agradar molt, i esperem que aquesta complicitat que dia abans entre l'Ajuntament i l'escola ciclista dure i perdure molts anys. En este 2022 ja hem organitzat el tradicional trofeu d'escoles de ciclisme, Ciutat de Sueca, que el farem en maig. És un trofeu que a Cien Sueca se fa des dels anys 70, fa mig segle pràcticament, i la clàssica de l'arròs, no? Que la farem el 19 de juny, que és prova de la Copa d'Espanya de ciclisme femení, que va ser tot un èxit, igual que la primera edició. I bé, aquestes dues proves ja les hem celebrat el sopar presentació, també un altre dels events que tenim tots els anys, i ara tenim ahir el ciclocross. En un any tenim idea de recuperar la prova de ciclocross, ja anirem informant més avant, però sí, la idea és fer alguna coseta xula en Sueca en ciclocross, una d'elles serà recuperar la prova,
i apoyar a tots els xiquets i xiquetes, tots els joves que vulguin practicar ciclocross, una modalitat que a nosaltres especialment ens agrada molt. Molta gent ens pregunta què s'ha de fer per inscriure's en l'escola ciclista. Jo sempre ho dic, l'edat ideal no és una edat, no? És quan el xiquet o la xiqueta ja va sense rodetes. No? Algú ha vingut en rodetes i allí mateixa s'ha ensenyat a anar en bici. Li les hem llevat i allí mateixa s'ha mullat, no? en l'entrenament de l'escola ciclista, que això és molt bonic. No? Sempre et recordes com t'ensenyares a anar en bici. I nosaltres diguem això, que es porten els pares i res, i que provin, no? Perquè en aquestes edats els xiquets encara no saben el que volen. Els xiquets i les xiquetes igual una setmana volen bici, la setmana que ve volen futbol, volen gimnàsia rítmica, volen tennis, música. En aquestes edats l'important és que vinguin, que provin, i si vegem que ja estan vinguent uns mesos a entrenar i tenen afició i els agrada, és ja quan els apuntem, no? Però de moment no hi ha ningú problema si alguna família vol dur el seu fill o filla als entrenaments i que provi, sempre en casco, això sí, la seguretat és el primer, casco i guants, sempre diguem el mateix, i si tenen de 4 a 14 anys poden vindre, tenim les portes obertes i poden convertir-se en taronxetes com tots aquests xiquets i xiquetes que hem vist en la presentació.